La celeritat amb què s'ha fet efectiu el pagament de la indemnització de 1.350 milions d'euros a escala UGS participada en un 67,7% per l'ACS de Florentino Pérez pel fallit projecte Castor ha despertat una gran indignació a nivell territorial i nacional, per lo que el passat divendres, a últimes hores de la vesprada i a la sala de plens de l'Ajuntament d'Alcanar, va haver una compareixença de l'alcalde Alfons Montserrat acompanyat de membres de la Plataforma Ciutadana en defensa de les Terres del Sénia. I perquè vegueu una mica, com diria Monzó, allò de la magnitud de la tragèdia, estos 1.350 milions és una xifra molt superior a el que els pressupostos generals de l'Estat contemplen invertir a Catalunya. Si no recordo malament, crec que eren 1.020 milions pel 2015, que això vol dir que en el millor dels casos, en el millor dels casos, i no serà, s'invertirien 1.000 milions. Si mirem l'històric, el nivell d'execució del pressupost a Catalunya, ni de bon tros, és el 100%, per tant, si al final de la correguda, el 2015, s'acaben invertint 500 milions, podríem estar contents. Per tant, veiem que un territori, una nació com la nostra, que és capdavantera, que aporta el 20% del PIB i que és locomotora de l'Estat, té un tractament en inversions d'esta manera que és notablement i notòriament inferior al que cobrarà el senyor Florentino Pérez, al que cobrarà ACS. I aquesta és la situació. Per tant, és una molt mala notícia que de retruc acabarem pagant via el gas, via llum, i que afectarà la competitivitat del país. Per tant, lamentem una vegada més aquesta actuació i esperem que aquest hivern sigui curt, sigui molt curt, i per tant, aquell concepte imprecís, que no sabem què vol dir, d'hivernar, pront canvia, pront arriba la primavera i pront s'acaba aquesta hibernació i d'una vegada per totes se desmantellen, a veure si en el desmantellament d'aquesta actuació s'acaben d'una vegada per totes els malsons i les actuacions desafortunades, perquè diràs que estem succeint una cadena de successions i d'actuacions desafortunades que no són de rebut. Real Decret 13/14 de 3 d'octubre que proposa unes mesures urgents en el tema gasista, no és més que una excusa, és un muntatge legal, un marc jurídic per a pagar aquesta quantitat a l'empresa Escal UGS, perquè Escal UGS tenia que tornar els diners al Banc Europeu d'Inversions, que a la vegada té que donar als bonistes aquestes quantitats que els van adelantar. Els responsables són l'empresa Escal UGS que l'ha fet. I després hi ha unes persones damnificades, unes víctimes d'aquest mal, que són els ciutadans. El lògic és que aquells que han rebut el mal siguin els que cobren, els responsables del mal siguin els que paguen. I s'avalua, se comptabilitza, se mesura quin és l'import d'aquest mal. Doncs bé, aquí passa el contrari. Aquí qui cobra és el responsable i qui paga som les víctimes. Per tant, això ja veiem que aquí hi ha una cosa que no val. Pensem que en el reforç que ara després Cristina vos explicarà una mica més d'aquesta comissió tècnica que ha fet el síndic de Greuges, al final parint un informe molt potent, i donant una sèrie d'idees i una sèrie de fonaments molt grans per a anar al Tribunal Constitucional, i que el Tribunal Constitucional... Hi ha indicis molt clars des del punt de vista jurídic, des del punt de vista tècnic, des del punt de vista mediambientalista, per a que aquest Real Decret pugui ser declarat inconstitucional i encara que ara s'hagi ja pagat, se pugui solucionar encara el tema. Nosaltres el que hem copsat d'aquest informe, de les conclusions de l'informe, que recullen també diversos informes fets pels col·legis respectius, és que parla que les coses s'han fet molt malament, el Col·legi d'Advocats així ho diu, i parla inclús de la presumpció
d'una activitat que s'ha donat, una subvenció en aquest cas, que ha pogut infringir articles importants del que és la normativa de la Unió Europea que atorga amplis competències d'inspecció a la Comissió Europea. Aquestes responsabilitats que el president de la nostra associació pues, dia, que parlen de responsabilitats a 10 anys, pues, que realment s'hi haguen responsabilitats i que es depuren. Nosaltres creiem, bueno, farem un escrit també a la Comissió Nacional del Mercat de Valors i demanarem si, que ens informe si el que s'ha fet amb aquest pagament, amb aquesta indemnització o amb aquest ajut encobert per l'Estat a una empresa que ha provocat més de 1.000 terratrèmols a les nostres terres, si realment és contrari o no a les regles de competència. I això també ho demanarem a la Comissió Europea i al Defensor del Poble Europeu. Demanarem també que es depuren responsabilitats a la Comissió Europea, perquè recordem que és un projecte que va finançat pel Banc Europeu d'Inversions, i aquí l'única urgència que ha hagut és quedar bé davant d'Europa i limpiar-se les mans i dir que trobarem responsabilitats més avant. Hi ha hagut una mala praxis de l'administració de l'Estat i pensem que tenim tot el dret a acudir a Europa i a demanar que aquesta vegada no s'ho prenguin tot això a la lleugera, perquè són molts diners en un moment de crisi, en una baixada important de la demanda energètica i que no podem assumir aquest sobrecost, sobretot per una activitat que ha demostrat que ha sigut totalment un fracàs tècnic i que ens ha posat en risc no únicament la nostra sistema de vida, sinó també la nostra seguretat. Per això estem aquests dies contactant en diversos eurodiputats i estem tancant ja també reunions i pensem que és important que des de la Comissió Europea, des de la Unió Europea, i quan parlem de la Comissió també fem referència al Parlament Europeu, doncs ens puguin escoltar i puguem també nosaltres exposar les nostres inquietuds i sobretot la indefensió que tenim com a ciutadans, però també com a afectats i com a part interessada en aquest projecte que realment ha demostrat que era totalment inviable, econòmicament un fracàs i que a més ha posat en risc la nostra societat i la nostra... No s'ha pronunciat, que això més o menys tenia que tardar 2 anys, la Fiscalia no s'ha pronunciat i el Ministeri tampoc s'ha pronunciat. Sabem que s'ha pagat això, perquè una de les obligacions d'ACS era, davant de la Comissió Nacional del Mercat de Valors, dir que aquests diners ell els havia cobrat. O sigui, entenem que el Ministeri pues, ha fallat una mica. També ha fallat en més coses. Estos bonos, al seu dia, se van considerar com a bonos basura. Pot ser que sigui per haver treballat molts anys a la banca, quan una cosa és bonos basura, vol dir que no val ni el que val al paper. Normalment, quan un negoci en bonos basura, va a qui el té i li diu això no val res, jo m'ho quedo i m'ho quedo per un 50, per un 60 o per un 30%. Senyor mío, si vostè no s'ha fet un decret llei, en aquests moments se podria impugnar el que vostè ha fet. O sigui que la culpa aquí la compartim entre tots i tant un com l'altre saben el seu grau d'obligació que tenen. I una empresa petroliera sap que té que fer un estudi sísmic i sap que fer tota la sèrie d'estudis que s'han fet. I els de Castor, no ACS, el Castor, l'únic estudi que va fer va ser un estudi de que l'estructura, la part de dalt, no es trencava. I això no és el que fa falta. Per tant, el govern ha incomplit demanant-li 48 informes, perquè el ministre només parla, ho parla molt bé, per una part diu 1.350 milions, que teníem que pagar 210 milions a l'any i ara només ne pagarem 100. No ho entenem. Per què teníem que pagar 210 milions? Per una obra parada, que no la hiverne, que la tanque i no paguem res, ara pagarem 100 milions. Per què? Tampoc ho sabem. Però és que, després de parlar de 100 milions i 1.350 que diu aquí, ens surten 3.000, segons ell. Però també parla d'una quantitat d'interessos que resulta que no m'en surten 3.000. M'en surten 3.000, quasi que 800 milions d'euros. I qui els pagarem? Els pagarem, com deia Alfons, per la llum i amb el gas. I qui ho pagarà? Ho pagarem entre tots els espanyols. I qui en pagarà més? Els catalans, que tenim un 25% de tot el gasto espanyol.